Comencem amb les preguntes d'avui. M'ha arribat una pregunta que diu així: estic ratllada amb el meu company. És molt gelós. Cada cop que parlo amb algú s'enfada i estic cansada. Jo el vull deixar, però no sé com fer-ho, perquè ara no està passant per un bon moment i diu que jo sóc la única cosa que el fa estar bé. Ostres, la situació que m'expliques és molt complicada, però també és molt habitual. La bona notícia és que la part més difícil ja la tens feta, que és identificar que no estàs bé en aquesta relació i voler-ho deixar. Sovint ens costa prioritzar el que nosaltres necessitem i prioritzem el que necessita l'altre. Està clar que ell no està en un bon moment, però tu no pots fer càrrec d'això. Els gelos no són fàcils de gestionar, però això és feina seva, no teva. Ell s'ha de donar per si mateix que el que està vivint a la relació no li fa bé, ni a tu tampoc, perquè no et deixa ser qui ets. Entenc que et costi i que sentis com si l'estiguessis deixant de banda en un moment molt difícil, però hem de separar les coses. Si ell necessita ajuda, pots estar allà i fer-li costat, però no com a parella. No hem de confondre la cura i el suport amb haver d'aguantar situacions que no ens fan bé. Estàs sent molt valenta i has pres la millor decisió. I tot i que ara la situació pugui semblar molt difícil, ja veuràs com a poc tot s'anirà posant al seu lloc. Ei, ja ens seguiu a les xarxes socials? A Instagram, Facebook i YouTube trobareu el programa i continguts inèdits.